La Lea, de Mercè Marçal, amb il·lustració de Xavier Càliz. Corria l'any 1910 quan nasqué la Lea, en un mas típic català envoltat d'una gran extensió de terres d'horta i d'un estable on es guaria una petita xaiada, ubicat en el llindar entre Sant Pol de Mar i Calella. La Lea fou l'única femella d'una cadellada de 6 pastors alemanys. Els pares de la Lea eren afectuosos amb la família que tenia cura d'ells. A canvi, en tro, es desfeien ser un excel·lent i valent guardià, un treballador nat, pacient, abnegat i fidel. Era un quadre digne de veure tota la família de gossos reunida. La Lis era una gran mare que alletava els seus fills. Sempre estava disposada a tombar-se per facilitar-los l'aliment. Mentre eren cadells, mai els va deixar sols en cap moment. Sacrificà el seu passeig diari amb l'amo per donar escalf als seus fills. Semblava que tot anava sobre rodes, quan de sobte les coses varen canviar, doncs, tan bon punt els cadells van complir 4 mesos i mig, van començar a ser deslletats. Els van separar de la mare i els van regalar a altres famílies. Tots menys la Lea, perquè el seu pelatge era tan grisenc, tenia més aspecte de gos llop que de pastor alemany, i ningú no la va voler, excepte en Tro i la Lis, que varen continuar fent-se càrrec d'ella, puix eren els seus pares. Tot i que la Lis estava trista, molt trista, per la pèrdua dels 5 fills, la Lea li omplia aquell buit. Jugava amb ella, corria, saltava i bordava ferotgement quan sentia algun soroll encara desconegut per a ella. Passaren els anys i la Lea anava creixent de manera vigorosa, desenvolupant un caràcter ferm i fort. Inclús de llarg en llarg, era força tossuda i desobedient. Es presentà una nit fosca de ple hivern, amb un cel ennegrit cobert per una extensa capa de núvols amenaçadors i opacs, que tan sols es varen obrir durant unes hores per donar pas a la lluna plena. Campava salvatgement per la muntanyeta quan les ovelles que romanien sota aquest cel començaren a córrer espaventades, d'un costat a l'altre de les tanques de l'estable. El llop va fer la balançada, amb la boca oberta, mostrant els seus terrorífics ullals, i va saltar a la jugular del primer xai que va trobar. Va matar 3 ovelles i en va ferir 6 més. Una veritable destrossa, caps mig penjats, intestins sortits de la cavitat abdominal i vísceres escampades per tot arreu. La sang lliscava per l'estable fins a formar una gran bassa. Quan el ramader, portat pel soroll, sortí del mas i ho veié, es va posar les mans al cap. «Verge Santíssima, quina desgràcia! Quina desgràcia més gran!», exclamà, espantat i alhora atemorit. A partir d'aquella nit, les veus carregaren per tot el municipi, doncs els llops varen sembrar el pànic de tots els ramaders, tots ells molt preocupats per les seves ovelles. L'endemà, el pastor, amb l'ajuda del seu germà, va decidir construir un parany per protegir les seves ovelles i va decidir fer guàrdia per custodiar-les durant les nits que fes falta. Quan el sol es va amagar per l'oest i la nit s'imposà fosca i atapeïda, la Lea, molt encuriosida per conèixer els voltants de casa seva, s'allunyà i anà muntanya amunt. Els seus ulls blaus, cel, destacaven en la foscor, com 2 gemmes il·luminades per un raig de sol. Sense adonar-se, va arribar a una masia
que no la coneixia de res. Va seguir caminant, deixant-se portar per les olors de l'herba fresca i va acostar-se a l'estable que estava ple d'ovelles. El gos del mas començà a bordar a la Lea per fer-la fora de casa seva. Amb tot aquest aldarull, l'amo va despertar del seu lleuger son i en veure aquella fera tan gran amb un pelatge grisenc, les orelles aixecades i els ulls clars, va pensar que era la llopa que va atacar el seu ramat i, per salvar les seves ovelles de l'agressió, va apuntar-la amb l'escopeta carregada de cartutxos. Va accionar el gatell amb tan bona punteria que li va donar de ple al mig del crani i li va rebentar el cap. La Lea va deixar de respirar, per sempre més, i va caure al terra vençuda. Un riu de sang manava del seu cap i es barrejà amb la terra, alhora que l'herba es tenyia de vermell. El pastor va presumir d'haver mort la llopa, però dies després es va saber que realment havia acabat amb la vida de la Lea, una gossa de raça pastor alemany que va tenir la desgràcia de tenir el pelatge diferent dels seus progenitors i germans. Per aquesta raó, els calellencs volem oferir aquest homenatge a la llopa, tenint-la en el nostre record.